Amb aquest acte, el Saló de Cent s'ha commemorat el desè aniversari del Consell de Ciutat, el màxim òrgan consultiu i de participació de l'Ajuntament. Els representants del consistori i la ciutadania debaten uns 4 cops l'any grans temes que afecten Barcelona. En aquest mandat, el Consell ha aprovat dictàmens com la dació en pagament o les normes de participació. És, doncs, el gran espai de representació cívica de la capital catalana. Ser capaços de fer una crítica propositiva, no? I ser capaços d'entendre que el Consell de Ciutat és una lliçó de ciutadania activa, responsable i crítica que ens ajuda a aprendre a tots i a participar. El que li dona més vigor a una ciutat és gent que, a part d'estar junts i viure junts, a més, construeixen un projecte comú, que vol dir que somien, que lluiten dia a dia per una cosa que se senten seva, que és la seva ciutat. El Consell de Ciutat té 99 membres d'institucions, entitats, partits polítics i veïns i veïnes a títol individual. Molts d'ells han estat presents en la celebració de la primera dècada d'un òrgan que és el principal espai de relació i treball, com res el seu lema, entre la ciutadania i el govern de la ciutat.